A la falda del massís del Mondúber i rodejada del paratge natural municipal Parpalló-Borrell es troba la cova del Parpalló, una cavitat amb molta història i patrimoni que amagava els primers vestigis artístics de la comarca de la Safor. Ens trobem en la cova del Parpalló, és un dels jaciments arqueològics més importants que tenim a la comarca i és també un dels jaciments arqueològics més importants del País Valencià i en realitat de la història del Paleolític superior de tota Europa. És un espai en el qual les gents que vivien en tot aquest territori s'acostaven, s'apropaven, es juntaven en algunes èpoques de l'any per a compartir coneixements, compartir menjar, compartir recursos i fins i tot intercanviar-se persones entre uns grups i altres per a afavorir així la descendència biològica d'aquests grups. Als jaciments arqueològics és habitual aquests exemples, aquestes troballes. De quines intervencions, d'excavacions podem parlar en aquesta cova del Parpalló? Així, les intervencions més importants són les que va dirigir Lluís Pericot a finals dels anys 20 i principis dels anys 30 i es van trobar restes de moltes activitats humanes, restes de preparació de ferramentes, de consum d'aliments, però tal vegada el que és més conegut de la cova del Parpalló és el registre artístic. Són una col·lecció de més de 5.000 plaquetes que conserven, plaquetes de pedra, que conserven més de 6.000 dibuixos gravats o pintats en aquestes tauletes i que representen els animals, la vegetació, fins i tot les formes, les geometries que totes aquestes persones que es reunien ací realitzaven per a representar el seu món, la seva imaginació i el seu entorn més immediat. Al cap i a la fi, aquestes plaquetes, aquest art que s'ha trobat en aquesta cova del Parpalló, funciona com una font documental de l'època. Sí, la veritat és que les plaquetes del Parpalló són un document inesgotable d'informació perquè recullen, per exemple, totes les espècies animals o la majoria d'espècies animals que envoltaven aquesta cova, com per exemple els cérvols, els urs, els senglars, i a més són un registre tècnicament molt afortunat perquè com es va localitzar durant una excavació, és a dir, amb una estratigrafia, amb unes plaquetes més al fons que altres que estaven més amunt, es van poder datar aquestes plaquetes relativament entre elles i així sabem com va evolucionar l'art, el dibuix, al llarg de la història dins d'aquesta mateixa cova perquè van estar dibuixant i fent aquestes plaquetes durant pràcticament més de 15.000 anys. Què caracteritza aquesta cova perquè fora atractiva per aquests primers humans? La cova del Parpalló és una formació càrstica molt habitual en aquestes muntanyes, però en aquest cas és una cova que no és molt gran. Hem de tindre en compte que no era una cova per a viure dins d'ella, sinó que dins es realitzaven algunes activitats, mentre que la majoria de la gent estava instal·lada fora de la cova. I és un punt estratègicament molt interessant perquè controla tota la pujada del barranc de Borrell i per tant controla la ruta de migració de les principals espècies herbívores des del pla on s'alimentaven al llarg de la primavera i la zona alta de les muntanyes on solien pujar durant l'hivern per a alimentar-se dels diferents fruits que la muntanya i la forest els oferia. Per tant, és un punt clau amb una orientació molt bona, molt positiva, que el permet controlar tot l'espai de circulació d'aquests animals. Punt clau, amb bona orientació i visibilitat, que la van fer atractiva per aquests primers exemples d'humans, però que a dia d'avui també atrau a moltes persones per visitar-la. Sí, la veritat és que la cova del Parpalló avui en dia és un dels recursos turístics i patrimonials més importants de la ciutat de Gandia i és gràcies a aquesta combinació entre factors mediambientals, un paratge natural protegit tan important com és el de Parpalló-Borrell i una cova protegida per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat com és la cova del Parpalló, on podem trobar, per exemple, un gravat rupestre que ens parla precisament d'aquesta història compartida per els primers humans moderns que van viure a la nostra comarca.